França, la provisional del campionat amb 40 punts, quarta Grècia, sisè Portugal i Austràlia, Andreas Mikkelsen i Mikko Markkula. És de Noruega, Volkswagen Polo. From Norway, just only 24 years old, Andreas Mikkelsen. His best result this year has been a fourth position. He will try to do to get the podium this weekend with this Volkswagen Polo, a very strong car. It's like the same that Sebastián Ogier drives, this one. Darrers instants, i tenim ara el senyor Xavier Espasa, director de l'Agència Catalana de Turisme, i també el senyor Felip Ortiz, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Salou, els encarregats de donar-li un cop de senyera, un cop de sort. Vinga, l'aire, i acaba de sortir aquest número 9. Es tracta, doncs, del Volkswagen d'Andreas Mikkelsen. Que en aquella època anava amb un Ford Focus i aquest any doncs va amb un Citroën. Aquí el tenim, número 10, sortida Khalid El Kassimi Scott Martin Citroën DS3. Venir al final ya de una vez en una prueba puntuable para el Mundial de Montaña.